I a Cubelles aquest matí ja ha començat l'onzena edició de la Mostra de Pallassos i Pallasses, un festival que va començar com un homenatge al cubellenc Josep Andreu Charlie Rivel i que amb els anys s'ha anat consolidant com una cita destacada en aquest gènere. La companyia Improvistus ha estat l'encarregada d'encetar la mostra a la plaça del Mar, una de les noves ubicacions escollides per l'edició d'aquest 2023, que ha deixat la plaça del Mercat per traslladar-se tant a aquest punt com també a les places de la Vila i de Miquel Martí i Pol. Les escoles i instituts de Cubelles seguiran durant els matins d'aquesta setmana els diferents espectacles que s'hi oferiran. A Help, l'espectacle d'aquest matí, els tres pallassos protagonistes hi han presentat números d'il·lusionisme, màgia i equilibris, amb què han volgut fer una crítica de la societat actual, però mantenint l'essència més clàssica del clown. En total, a la Mostra de Pallassos i Pallasses de Cubelles, que s'allargarà fins dissabte, s'hi podran veure els espectacles de 8 companyies i de diferents disciplines, des de malabars o acrobàcies fins a trapezi. Cubelles referma amb aquest festival la seva aposta per un gènere que vol acostar encara més a la ciutadania. Hem de fer un pas més endavant. 11 anys ja som per fer patxoca. Avui ens han vingut a veure de la Generalitat, del Departament de Cultura, de Serveis Territorials. Això és magnífic, això no ens havia passat mai. Per tant, ja estem col·locant el mapa cultural Cubelles. Cubelles amb una, que es diem mostra, però és un gran festival. I és això, aquest circ més sarcàstic, més divertit, el món aquest meravellós del circ, on Catalunya hi tenim una gran escola, doncs seguir endavant i Cubelles formar part també d'això. Sempre estem acostumats a anar a veure cultura, a participar en la cultura a ciutats, no? I no, cadascuna de les viles d'aquest territori necessita iniciatives com aquestes, no? Que només són per aquesta vila, sinó per les del voltant, no? Fonamental, fonamental i bàsic. I per això el Departament de Cultura estarà sempre present per recolzar aquestes iniciatives.